De la plaça de Sant Mus aquest diumenge ha sortit la tercera caminada contra les violències masclistes que es fa a Cànoves i Samalús. L'organitza l'associació Camins per la Igualtat i aquest cop s'ha dirigit cap a una urbanització del municipi on molts carrers porten noms de compositors musicals. El destí no era casual, es volia criticar la invisibilitat de les dones, en aquest cas de les compositores. Un cop més les dones som invisibilitzades en l'àmbit públic i entenem que l'organització es va crear fa molts anys i no és qüestió d'ara, no? Però sí que hi ha la demanda doncs, que se'ls tingui en compte. I la segona és una miqueta per apropar el fet de que la violència contra les dones és un fet i que Cànoves i Samalús també està passant. Llavors aportarem un parell de dades, farem una petita performance i explicarem que al final és una violència que no és algo que queda de portes a casa, que tothom es pot imaginar, oi, doncs jo no em poso la vida dels veïns, sinó que és una cosa estructural que on ens hi posem totes no la frenem. Unes idees que ja les noves generacions porten incorporades des de bon principi. És perquè ja no hi hagi, per exemple, violència contra les noies o violència masclista. Aquesta ha estat la tercera caminada que organitza Camins per la Igualtat. La primera la vam fer fa 2 anys i va ser Samalús per reivindicar la memòria de les dones de pagès. La segona va ser virtual, bueno, virtual i individual més aviat per la pandèmia, que va ser explicant el que és l'escalada de les violències masclistes. La caminada ha completat al voltant de 5 quilòmetres que s'han fet en unes 2 hores.